El Connectats és temps ara per a la cultura. I us farem una pregunta d'entrada. Us imagineu que sempre fos primavera? Doncs en aquest context ens situa l'escriptor badaloní Jordi Balaguer a Nami, un llibre a cavall entre la ciència-ficció i la fantasia que ens situa en un Japó on fa 30 anys que és primavera. Al contrari del que es pot pensar, viure sempre en primavera no és bo, perquè en aquesta història hi ha tempestes de pol·len i sota les fulles dels arbres s'amaguen tota mena de criatures terribles. Per saber-ne més d'aquesta obra literària, en parlem amb el seu autor, el Jordi Balaguer. Molt bona tarda, Jordi. Bona tarda. També saludem el nostre company Àlex Sisó, que el tenim de nou i ens acompanya des dels estudis de Ràdio Ciutat de Badalona. Àlex, bona tarda. Bona tarda de nou, Carme. Bona tarda, Jordi. Bones, bones. Jordi, escolta, què passaria si sempre fos primavera? Mal assumpte. Seria un problema. Bueno, tal com ho plantejo jo, seria un problema. La idea és que, clar, quan la natura s'apodera de tot, que és una miqueta el que planteja una Hanami, l'home, l'ésser humà, passa a un espai secundari, passa a ser quasi bé, diguem, víctima d'una conspiració primaveral, no? Resfuncionaria, tindríem problemes serios, sí. Mm-hmm. Perquè, clar, la primavera sembla que sigui una estació idíl·lica, a tothom li agrada, i a Hanami tu la converteixes en una estació agobiant, distòpica, en, com m'explicaves ara, la natura ho governa tot i sembla que conspiri per destruir-nos, no? Sí, la idea és que en aquest Japó, en aquest Japó que plantejo, la primavera, d'alguna forma, explota i ho governa tot, no? En aquest context, els arbres s'apoderen de tot, deixen de funcionar els aparells electrònics, l'aurora boreal està damunt de Japó, hi ha tempestes constantment, hi ha tempestes, com bé deies, de pol·len, els animals agafen un espai predominant, els gats es fan gegants de la mida de tigres, els corbs es fan gegants, hi ha insectes per tot arreu, la tecnologia, que és predominant i que és absolutament necessària ara mateix, clar, tampoc ens serveix de res, tot queda oxidat, els aparells electrònics, com deia, com que no funcionen, no ens ajuden a sortir d'aquest embolic, i les persones es converteixen en solitàries, supervivents, desconfiades. Sí, la idea és que el Hanami és agobiant, és intens. Un problema. Sí, aquesta és la idea. Llavors, Hanami, el nom ve de, diguem, la festa de primavera del Japó, que és quan floreixen els cirerers. És una festivitat que allà és molt tradicional, la gent va veure avingudes llarguíssimes de cirerers florits, que és preciós, no? És bucòlic i bonic, i volia donar-li la volta, no? Què passaria si això, que malgrat ser fantàstic a nivell visual, malgrat ser una experiència bonica de veure, si es convertís en algú que realment es de tema, no? Si hauries de sortir al carrer, bueno, al carrer per dir-ho d'alguna manera, si hauries de sortir a la natura amb un mocador a la boca, abrigada amb un barret de roser perquè no t'invaeixin la pluja ni tot el que caigui dels arbres, i sempre desconfiant, coberta de fang perquè no t'olorin les bèsties, és una miqueta el que plantejo. I Jordi, per què ho has ambientat al Japó? Perquè tu ja has estat al Japó, no sé si va ser arran d'aquest viatge que et vas inspirar o ja t'agrada tota aquesta cultura. Ja m'agradava. I vaig anar després d'escriure'l, molt poc després d'escriure'l, i bueno, el fet d'anar-hi m'ha permès canviar coses, modificar i afegir doncs, coses que creia que s'havien d'afegir, perquè realment l'experiència de viatjar al Japó, personalment, crec que val molt la pena. Per què al Japó? Japó és molt particular. O sigui, crec que la seva cultura és molt diferent a la nostra, la seva estètica és molt diferent a la nostra, i malgrat ser un llibre, jo, com que la meva ment doncs, funciona així, no? Tot escriptor funciona així, tu visualitzes el que estàs escrivint, i per mi tenia un atractiu especial, la seva estètica, no? Com bé deia, està ple de cirerers, el bambú, aquella pluja, aquella mena de sensació de que hi pot haver un terratrèmol en qualsevol moment, o pot haver un tsunami, aquella mena de poder de la natura, i alhora, combinat amb la tradició i la modernitat, fa que sigui un espai únic, no? Estem parlant d'un Japó on la primavera ho ha destruït tot. Tu trobes l'Arran, i els que es va trobant, troben també pel camí les restes d'un Shinkansen, que és un tren d'alta velocitat del Japó, les vies, restes de cartells de neó que estan com closques d'ou, nues al terra, asfalt rebentat. Clar, és un país molt tecnològic, molt punter,
i alhora que alberga una gran tradició. Llavors, els personatges també intento que combinen això. Tenen aquell punt d'anclat al passat, aquell punt tradicional, alguns porten yukata, un porten a katana, porten barret de roser, com deia, i alhora, doncs, intenten sobreviure a un món modern, hostil, que els ataca per tot arreu. És això, que la natura s'apodera de tot, no? Sí. És una mica això que hem vist ara durant el confinament fa un parell d'anys, no? Que vam veure que el medi ambient millorava, no ens desplaçàvem tant, no? De fet, hi havia taurons que havien arribat a costes on feia temps que no arribaven, o, per exemple, al mateix Japó, els cèrvols de Nara. A Nara hi ha cèrvols sueltos. Tu vas a Nara i els cèrvols són com coloms. Van allà perseguint-te esperant que els donguis menjar, no? Estan acostumats a que sobreviuen a base del menjar que els donen els turistes. Quan això no passava, perquè no hi havia turistes, aquests cèrvols anaven per les ciutats rebentant les botigues i intentant que els donessin menjar. La natura segueix el seu cicle, i tant. Sí. Parlem de la protagonista, perquè és clar, veiem una portada molt visual, molt acolorida, molt maca, aquesta il·lustració, i suposo que la noia que apareix és la Ran, que és la protagonista, que va acompanyada d'aquest corb gegant, també, oi? Explica'ns una mica la Ran, perquè és una dona amb experiència vital, oi? Sí, la idea que tenia... Volia fugir del tòpic de que per fer un personatge femení potent has de fer un personatge jove, una noia superguapa, un triangle amorós, tot en primera persona... Jo volia esquivar tot això. Per mi, un personatge potent, ben fet, un personatge amb un trasfons, li va bé que tingui una miqueta de vida, li va bé que tingui una mica d'experiència. En aquest cas, Ran és una supervivent. No podia ser una persona naïf, és una supervivent. Llavors, doncs, Ran és una dona ja madura, té les seves canes, inclús en alguns moments de novel·la no reconeix a si mateixa quan es mira reflexada, no? en l'aigua, pensa, hòstia, com he canviat? Però és que la vida et canvia. La vida i les experiències et canvien. La Ran, tu vas descobrint, a mesura que avança la novel·la, vas descobrint la Hanami a través dels seus ulls i també vas descobrint el passat de la Ran. Vas despullant-la com si fos una ceba, vas traient-li capes i vas descobrint què és el que li cou, què és el que la commou, què és el que la tormenta, què és el que fa que segueixi endavant. La Ran, també, durant aquesta història, doncs, com ara deia, és una supervivent, no?, que també es troba diferents personatges, no?, una família que necessita ajuda i ella els hi farà de guia. Sí, senyor. El principi de la Ran és com un antiheroi, no? És una persona solitària que viu amb el seu corp i ella està bé així, està bé així. No sap ben bé on és, en el sentit de no sap què vol. Es passa la novel·la buscant el nord, que és un nord... literalment un nord, però també el nord metafòric, no? Una miqueta una persona que no sap on té el nord. Quan es troba aquesta família que li demana ajuda, una família doncs, amb tots els seus perfils, hi ha la iaia, hi ha una embarçada, una família que sense ella no se veuria el Hanami, ella es veu en aquesta tesitura, no? De dir, bueno, em veig quasi bé amb l'obligació d'ajudar-los perquè si no els ajudo els estic condenant a la mort. I ella acaba doncs, guiant aquesta família a través del Hanami a el que és, com el seu Canaan, no? Com la seva terra promesa, un temple que diuen que volen recuperar, que és on havien viscut, que és per ells el paradís, i per arribar-hi han de creuar tota una sèrie d'obstacles i de problemes del Hanami. També els ajudarà un guia, que es diu Satoru Musashi, que és també un home gran, tirant a vell, també amb molta experiència, i també molt interessant, que va amb una espasa i és molt interessant. Jordi, és veritat que aquest llibre l'has escrit pràcticament, diríem que tot el metro? Sí, és veritat. Sí, és així. És així, perquè no tinc temps. Escriure em costa molt trobar moments. Entre la feina i els crios és molt complicat. Llavors, el metro, abans del confinament, clar, m'anava bé. Tenia una hora d'anar, una hora de tornada. Ho escrivia al Google Doc, amb el meu mòbil, i després a casa ho corregia. I així és com anava fent. Ostres! Doncs havies d'estar inspirat, no? Perquè per intentar aprofitar aquest temps, clar, tu imagina't que arriba una mala tarda o un mal moment, una mala estona, que dius, ostres, és que no em venen les idees. Bueno, pues llavors no escrius aquell dia, no passa res. I no se t'ha colat cap nom de cap estació de Badalona, Pompeu Fabra, no, així no. Pel subconscient? Sí. No. El que passa és que jo estic acostumat a escriure a qualsevol lloc. M'és absolutament igual, no tinc cap problema de concentració. Em puc posar on sigui, en un bar o el que sigui, i escric. Cap problema. De fet, jo, la trilogia anterior, l'Amante de la Luna, vaig escriure pràcticament sencera en un bar. Déu-n'hi-do. Ara que fa referència a l'Amante de la Luna, a diferència de Hanami, és una trilogia i se centra en diferents personatges. Sí. Jo no sé si la Hanami tindrà continuïtat.
Podria tenir-ne. De fet, tinc... la meva forma de fer les històries és que em faig, com jo li dic, la vomitada, no? Que és com ve la idea i ho escrius tot així, com si fos una escaleta o un guió. Després ho fragmento i tinc, doncs, construïda una història ja dividida en capítols i creo els personatges. Doncs tot això ja ho tinc fet per una segona part i una tercera si fes falta. Però no té per què tenir-ne. Ja veurem. Aquest és autoconclusiu, és molt circular, s'acaba bé, crec que queda molt rodonet, molt bé. I en aquest sentit, doncs, si faig una segona part, espero que sigui com a mínim igual de bona. De fet, fent referència a la teva anterior trilogia, hem de dir, El amante de la luna, també és una saga del gènere fantàstic, eh? Sí. Et trobes còmode en aquest gènere. Sí, sí, sí. Al final, un és el que és. I jo soc escriptor de fantasia. L'amante de la luna és una miqueta més líric, és més fantasia medieval, fantasia d'espasa i bruixeria, així com Hanami està a cavall entre la ciència-ficció i la fantasia. Podria ser ciència-ficció, però no tot el que passa a Hanami està basat en una justificació científica. Llavors, és fantasia. El que passa és que, com que és en futur, i parteixo d'una ubicació real i tot és palpable, també estaria així amb la ciència-ficció. Mentre que l'amante de la luna està situada, diguem, a l'època medieval a Barcelona, entre Barcelona i Itàlia i el nord de França, perdó, entre Barcelona, França i el nord d'Itàlia, i clar, és més de bruixes i tal, no? És una mica diferent. El rerefons de Grial, de l'amante de la luna, ¿vale?, és una relació romàntica entre Grial i Loret, on Grial és maleït al nord d'Itàlia i ha de creuar tota Europa de nit, perquè no pot despertar-se de dia, això és la maledicció que té, ha de creuar tota Europa de nit per trobar-se amb la seva estimada una altra vegada. Seria una miqueta com la trilogia de les croades de Jean Guillou, o com La princesa promesa, aquest perfil de llibre, mentre que Hanami és més aviat com La carretera, no? Sí, sens dubte, el gènere fantàstic et dona aquesta... que pots deixar volar la imaginació, sí, sí, que tot val i és un somni que, bé, totalment. Tot el que et passi pel cap, doncs, és molt maco. Clar, et permet potenciar i prioritzar la història i els personatges, no? I tant. No has de perdre el temps en fer-ho costumista, no? No et fa falta. I tant. I mira, parlem de costumista, perquè inicialment tu feies poesia. Sí, encara intento fer-ne, però són dolentes, t'he de reconèixer. Sí, que, aviam, emocionen, crec jo, que aconsegueixo arribar a tocar la fibra, les emocions, que la gent connecti, que en el fons és una de les principals missions, no, de la poesia, però els hi falla moltes vegades la forma, s'encarcaren, no puc dir que sigui un bon poeta, penso. Però sí que es nota que m'agrada la poesia, o que en llegeixo, o que m'agrada donar-li un toc poètic a tot, perquè a l'hora d'escriure ho faig, no? Li toco molt les emocions, intento tocar també la melodia, la veu del narrador, no? Que tot tingui una miqueta de bellesa, no? Que quan llegeixis siguis disfrutant de com està escrit també, no només de lo que explico. La creació, l'art, ja et ve de família perquè ets fill d'artista, no? Uh-huh. El teu pare és pintor. És pintor realista. Sí, i el teu avi canta. Cantant, sí, sí. Cantant del grup Ikebana, el vocalista, i també el grup dels Estils. I mon pare és pintor realista, a això es dedica. Pintura i el cant, com ho portes? Jo dibuixo millor que canto, perquè canto fatal. Bueno. Però no dibuixo tan bé com mon pare, ja m'agradaria. I, de fet, ja des de ben petit, amb 10 o 11 anys, ja t'agradava molt llegir, vas començar ja, de fet, a escriure les teves històries, no? Sí. I no sé si encara les guardes. Les guardo. Sí, oi? Sí, sí. Tinc... Sobretot quan anava a l'estiu a Gratallops, allà al Priorat, portava una llibreta així vermella, que la tinc guardada, i allà, doncs, vaig dir, va, això serà un llibre. I el llibre començava a la primera pàgina i s'acabava quan s'acaba la llibreta. Així va ser. Diem. Sí, sí, està guardat. És bon llibre, està bé. Doncs veurà la llum algun dia, aquesta llibreta de la teva infantesa. No crec. No? Doncs tant de bo. Potser ens perdem una gran obra, eh? Bueno. Algú salvaríem, eh? Jordi, una última qüestió abans d'acabar l'entrevista. Ho dic perquè mentre parlàvem del teu últim treball, Hanami, tinc la sensació que és com una història molt visual. No sé si t'has plantejat en algun moment que això tingués una traducció cap a un guió cinematogràfic. Podria tenir-lo perfectament. De fet, amb Almuzara, que és l'editorial que l'ha publicat, que són d'Andalusia,
Ho vam parlar, perquè, clar, és que sí, té molt potencial, i la Manta Nova també. Té molt potencial visual. Una altra cosa és que, clar, jo puc parlar-ho, ells poden parlar-ho, però no depèn de nosaltres. Això ha de ser, pues, que algú s'interessi, Netflix, Amazon, qui sigui, però podria tenir-ne, clar, i tant que sí. I això ja consta, diguem, segur. A l'hora de firmar els drets i tot, ja consta. Tindria una ambientació així, en plan Avatar, amb molta natura, no? Bueno, jo crec que si te'n vas al Japó i esperes que passi un parell de mesos de confinament, ja ho tens quasi desil·lusionat. Doncs avui hem parlat d'aquesta obra, Hanami, aquesta història distòpica. Ho hem fet amb el seu autor, el Jordi Balaguer, des de Badalona, a qui li agraïm moltíssim que avui hagi passat pel Connectats. Jordi, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. Merci, moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Adéu. Gràcies, Àlex. Bona tarda. Carme. Bona tarda.